benvinguts al tercer taller ja de formació de la Federació de Muixerangues, que ve donat per les peticions que se van fer en el seu moment en el grup de tresorers i tesoreres, que era una sèrie d'indicacions, jo espero que siguin molt útils per a totes i tots, respecte a la fiscalitat i la comptabilitat de les entitats culturals que són associacions i entitats sense ànim de lucre, que en aquest cas són les nostres muixerangues. I no res, el curs el farà Agustí Vallès, que ell és llicenciat en Economia i Empresarials i ara està també en Dret. No sé com trau tant de temps per poder fer tot això. A més, és el tresorer de la federació i, a més, és el mestre dels negrets de l'Alcúdia i que professionalment se dedica a això, o sigui que ens ha vingut de meravella. Així que, sense res més, no res, Agustí, quan vulguis, ens comences ja a parlar d'aquest tema. Molt bé, moltes gràcies, Enric. Com he dit abans, gràcies a tots per estar suportant aquesta calor així en aquest tostó que anem a veure. I, com ha dit Enric, és important, quan estem en el tema de les associacions, saber on estem. Les necessitats sense ànim de lucre, per la gent, cada un té la seva manera de pensar, cada un pensa que és perquè no guanyen diners, que no poden fer activitats econòmiques, què és el que tributa, què és el que no tributa. En definitiva, tots aquests factors que hem de tindre en compte i si estem en associacions, conèixer. El curs vaig intentar que siga d'una manera prou didàctic, encara que evidentment hi ha prou de tema un poc de llei i de tributació i de més, perquè evidentment és tributació d'entitats sense fins lucratius. I també és un tema peculiar en el sentit que si algú és comptable, des que n'hi ha en el curs, si algú és comptable, evidentment la comptabilitat te la ensenyen a la universitat i portes la comptabilitat d'una empresa i és senzill, perquè al final totes les empreses, més o menys, tenen les seves partides. Les associacions tenen cada una la seva particularitat i les comptabilitats n'hi ha que adaptar-les a el que és en concret cada associació. Un poquet n'hi ha que fer, a banda de la comptabilitat, n'hi ha que fer un poquet d'imaginació i, per dir-ho d'alguna manera, estructurar cada associació en els seus ingressos, els seus gastos i com poder agrupar-los. Sí que és de veres que tot això canvia a partir de la llei que obligava a presentar, se va modificar la llei, obligava, ara ho veurem, obligava a presentar en uns mínims l'import de societats i moltes associacions continuen encara en la manera antiga, pensant que no s'ha de fer res. Les associacions, els presidents, quasi que tenen més responsabilitat en una associació que pugui tindre un administrador en una societat. És important. L'administració tributària ho toca de manera... està tocant cada vegada més, cada vegada més està clavant-se més en aquest tema. Sí que és de veres que potser una vegada dins no són tan estrictes com en una societat anònima o limitada, com dins d'aquelles que es dediquen a l'àmbit mercantil. Però sí que n'hi ha que tindre, el que em diu l'experiència, que n'hi ha que tindre una xicoteta estructura. És a dir, quan vas a l'inspector o quan vas a l'administració, exposar-li què és el que estàs fent i per què estàs fent-ho d'alguna manera. Jo vaig a donar unes directrius que a mi en algun tema inspector o en algun tema de gestió m'ha funcionat perfectament. Poden haver irregularitats o no, però per almenys irregularitats no, poden haver partides que puguen haver disputes, però d'esta manera tractem que no n'hi hagi ninguna irregularitat. Però anem allà. Aquestes són les que acabarem a veure. Anem a veure la normativa en principi bàsica de les associacions. Després anem a veure quins tipus d'entitats n'hi ha. I bàsicament anem a veure dues coses, import de societats i IVA. La resta no anem a veure-ho. Més endavant, si fèrem algunes d'activitat pública, entraríem a veure-ho, perquè igual, com anem a veure alguns rasgos, anem a donar alguna cosa d'utilitat pública, que moltes de les nostres associacions poden demanar l'utilitat pública. Quina és la normativa bàsica? Doncs, evidentment, és una llei orgànica. Llei orgànica vol dir aquelles lleis que regulen drets fonamentals de la Constitució, que estiguen dins de l'article entre el 14 i el 29. Tot i així, com el dret d'associació, la llibertat, l'honor, totes aquestes normatives que se regulen a la Constitució tenen que anar regulades per llei orgànica, que necessiten una majoria qualificada. El dret d'associació és un dret fonamental dins de la Constitució i per això està dins de la llei orgànica.
quan veiem qualsevol estatut, en la configuració de qualsevol estatut, esteu veient, no? Veieu la pantalla, no? Si veiem en qualsevol... Això és un model d'estatuts que tenim tots, els que he constituït. Veieu que el primer article diu que es constituís l'associació denominada tal, sense finalitat educativa, i la qual s'acull el que disposa la llei orgànica 1/2002. Ho veieu? És el primer requisit que està en els estatuts. Després, què més n'hi ha? Està el Real Decret de Procediment d'Utilitat Pública, també està el Reglament Nacional d'Associacions, i després una muntonada de lleis. Jo ho estic veient com si... Esteu veient tot? Ara sí. Després hi ha una singularitat de lleis, perquè totes aquestes associacions normalment estan regides o es regulen a nivell autonòmic. Està la llei de fundacions, l'impuls de l'activitat i el mecenasco, la llei d'associacions de la Comunitat Valenciana. Després hi ha una normativa específica, en concret, per a aquest tipus d'associacions que estan regulades, com les juvenils, les d'alumnes, les deportives, les d'AMPES. Després tenim una llei important, que és la 49/2002, però que mentre que no siguem d'utilitat pública no ens podem acollir a ella. I per tant, avui veurem alguns dels requisits que s'han de complir, que si alguna colla està interessada en demanar la utilitat pública, i veurem quins beneficis comporta poder aplicar la llei 49/2002, que és la d'incentius fiscals al mecenasco. I després hi ha tota la retafila de normativa fiscal que comporta el tindre una associació. Com veieu, no és senzill, imagineu-vos la retafila de lleis que n'hi ha dins del que és les associacions. I després, evidentment, hi ha matèria comptable, està el Pla General Comptable exclusiu del tema d'associacions. Doncs, anem a definir els tipus d'entitats que n'hi ha. Dins de les entitats no mercantils, per dir-ho d'alguna manera, per una banda tenim les fundacions. Una fundació és un patrimoni adscrit a un fi. Hi ha un legat, un escultor o algú que tingui diners i crea un patrimoni i el destina a un fi, que s'acaba quan s'acaba aquest patrimoni. Les associacions són allò que 3 o més persones ajunten per tema de fer un fi comú. I després hi ha altres tipus d'organitzacions no governamentals, com les ONG, o tema de Creu Roja, la ONCE, la Iglesia o confessions religioses. Nosaltres anem a veure en aquest curs concretament les associacions. I dins de les associacions, ara anem a degradar els diferents tipus d'associacions que n'hi ha. Què té que tindre les associacions? 2 conceptes. Interès general i ausència que no hi haga ànim de lucre. Què vol dir interès general? Interès general vol dir que allò que els fins contemplen dins dels estatuts no siguin fins particulars, és a dir, fins socials que afecten a tercers i, com serien les muixerangues, o fins particulars, com podria ser una associació d'esmorzadors. Una associació que se crea entre 4 i fan una associació d'esmorzadors, doncs evidentment no té un interès general, encara que l'esmorzar tingui molt d'interès, però el fi és pas 3 o 4 que s'han constituït d'una associació. Doncs és important buscar aquest interès general. El tema d'utilitat pública ha de tindre aquest interès general. I el no tindre ànim de lucre no vol dir, com molta gent pensa, que diu nosaltres no fem cap d'impost, ni fem res, perquè com no tenim ànim de lucre, el que guanyem o gastem ens quedem a zero. No vol dir això que sigui ànim de lucre. El que no hi ha és que ànim de lucre vol dir que el benefici que obtingui l'associació no se pot repartir entre els socis, ni de manera directa ni en contraprestacions que puguen obtindre. Així tenim el concepte d'ànim de lucre, vol dir la voluntat o intenció d'obtindre una ganància que se repartirà entre els associats, com he dit, o també que pugui tindre un ahorro de costos o un interès patrimonial en els associats. Això no té que estar en ninguna associació de les que anem a veure o les que tenim nosaltres com les muixerangues. Doncs, com hem dit, una associació és un conjunt de persones que s'uneixen per alcançar un fi comú, poden perseguir fins interessos generals, que és el que deuen de perseguir, o particulars. Si són particulars, van a tindre una altra fiscalitat i uns altres temes que no anem a veure així. I després, les associacions declarades d'utilitat pública, si són uns requisits en els seus fins estatutaris, sí que tenen que tindre aquest interès general per poder reclamar la utilitat pública.
Per tant, anem a veure associacions. Dins de les associacions, les d'interès general. I dins de les d'interès generals anem a diferenciar entre les entitats parcialment exemptes, que serien les muixerangues, falles, qualsevol tipus d'associació que no estigui declarada d'utilitat pública, i també veurem aquelles declarades d'utilitat pública. Correcte? Esteu seguint l'esquema? Si algú es perd, que m'ho diga. És important veure això per després tindre clar el que anem a veure. Doncs anem a definir un poquet les associacions, antes d'entrar en matèria, i com tots sabem, és un conjunt de persones que s'han per alcançar un fi. Com he dit abans, està regulat dins de l'article 22 de la Constitució, és un dret fonamental, per el qual té que anar regit per llei orgànica. El concepte, les associacions es constitueixen, tenen que ser mínim 3 persones. Tipologia de règim comú, que són les habituals, les que coneguem de falles, muixerangues i demés, i després d'interès específic, com hem vist, de sindicats, xampes, organitzacions empresarials, deportives. El tema de l'acord de Constitució, que es deu d'incluir l'aprovació dels estatuts, n'hi ha que formalitzar-se mitjançant acta, i en document públic o privat, normalment privat. Públic és si aquella associació té, anem a ficar-li immobles i demés. Llavors, tindria que tindre un document públic. Una vegada està feta l'associació, n'hi ha que inscriure-la en el registre d'associacions perquè adquireixi personalitat jurídica pròpia i tingui efectes els pactes front a tercers. És voluntària, però si volem que la societat no sigui irregular, això és important, ho comento, si constituïm una associació o qualsevol empresa, però estem parlant d'associacions, i després no acabem el tràmit d'inscriure-la, aquesta associació és irregular, és una societat irregular. Quan la societat s'inscriu en el registre, adquireix personalitat jurídica pròpia, i el qual vol dir que en aquest cas els socis no responen front a tercers. Si no està inscrita, les societats irregulars, els socis responen il·limitadament front a tercers del que pugui tindre l'associació. En aquest cas, totes les nostres associacions de muixerangues estan inscrites perquè és un dels requisits també per estar dins de la federació. S'ha d'inscriure, ens costen 3 mesos, normalment quasi totes, excepte alguna, perquè hi ha alguna muixeranga que sí que està inscrita en el registre nacional, quasi totes les altres estan en autonòmic, i com he dit, els actes no inscrits no poden tindre eficàcia sempre front a tercers. El contingut, com tots sabem, l'acte fundacional, l'estatut, la denominació, el domicili i els fins. Això és el que més interessa a efectes del que anem a veure. Els fins tenen que ser generals, poden ser generals o particulars, però en el moment que siguin particulars ja no van entrar ni en el tema de les parcialment exemptes ni en el tema de les utilitat pública. Les activitats no deuen tindre fin lucratiu. Ojo, no tindre fin lucratiu no vol dir que no tinguin activitat econòmica ni que la societat no guanyi diners. Com anem a veure ara, hi haurà activitats econòmiques que haurem de tributar, que tots les tenim, però el no tindre fin lucratiu vol dir que no hi ha un reparto de dividendos entre els socis. Com funciona? L'organització i funcionament de les associacions deu ser sempre democràtic. N'hi ha pactes que poden ser nulos si no són acords en els estatuts i qualsevol pacte que vegi en contrari se pot anar a la jurisdicció civil a invalidar qualsevol acte que hagi fet una associació. La llei és molt expressa en això i sí que és de veres que obliga a que el funcionament sigui democràtic. Els òrgans de govern, nosaltres sabem coneguem-los. Els coneguem més a nivell quasi de federació que dins de les nostres colles, però està l'Assemblea General. L'Assemblea General dins de les associacions són tots els socis de la muixeranga i en quant al tema de la federació són tots els socis de les muixerangues, però són les muixerangues. La junta directiva és aquella que l'Assemblea General tria per a que porti el dia a dia. És un òrgan de representació on se porten els temes del dia a dia, de cobros, de pagos, de decisions. Els membres dels òrgans de representació poden tindre retribucions en funció del càrrec, però, ojo, és important que si nosaltres tenim previst demanar, com anem a veure, la utilitat pública, aquests càrrecs no estiguen retribuïts. En els estatuts, en l'apartat de retribució dels càrrecs, fica que els càrrecs seran gratuïts. Perquè en el moment que el càrrec de president i de més siguin retribuïts,
no ens donarien la denominació o la declaració d'utilitat pública. Anem a entrar un poc de matèria i les associacions poden agrupar-se i constituir federacions, confederacions i altres unions que ja són associacions de segon grau. Nosaltres, dins de les associacions de Muixerangues, hem constituït una federació. Si hi hagueren diverses federacions, faríem una confederació. Si hi hagueren diverses federacions de Muixerangues, faríem una confederació. Ja són entitats de segon grau. Quina és esta? La Federació Coordinadora de Muixerangues és una federació de segon grau, una associació d'associacions. Requisits? Que els seus fins estatutaris tinguin a promoure l'interès general. Benefici col·lectiu. El que dic, els membres de representació... Estem en una reunió de la federació. Digues. Sí, és que no podien connectar-nos. Vale. Seguim. Com estava dient, que els membres dels òrgans de representació que perseguin la institució no ho facin en càrrec a fondos o subvencions públiques. I un dels requisits, com ara veurem pel tema de la utilitat pública, és que deuen de tindre 2 anys des de la seva inscripció com a associació o com a federació. Fins que no passen 2 anys, no se pot inscriure. Inscriure no, demanar la solitud d'utilitat pública, la declaració. Entonces tenim solitud d'utilitat pública. Per si ens interessa, que alguns m'ho han preguntat, declarar que les colles, jo crec que sí que poden, i entonces, per demanar la solitud d'utilitat pública, deuen de passar 2 anys des que ens hem inscrit, deu de ser formulat pel representant de l'entitat, és a dir, el president, deuen de constar les raons i l'informe justificatiu, i ha de comparar una memòria dels 2 exercicis que hem fet, 2 memòries, una d'activitat i una memòria econòmica, i uns comptes anuals. Així tenim la sol·licitud per declarar la utilitat pública, tenim la certificació de l'assemblea, on se certifica que se complissin els requisits. Estos són els balanços. Agustí, pot posar-ho més gran, que no es veu bé? Sí, vaig a posar-ho un poc més gran perquè ho veieu. Este és el balanços, els comptes anuals de l'associació que n'hi ha que presentar. Tot això, el que estigui interessat... Perdona, jo m'he quedat... No sé si... No veieu? No veieu res? No, Agustí, estem veient el PowerPoint en modo edició. Pensava que era jo únic, però no. No. Vaig a deixar de compartir esta. I... Ara ho veieu? Veieu això? Ara sí. Esta seria la sol·licitud de declaració d'utilitat pública. Este seria el certificat de l'assemblea, on se certifica l'aprovació dels comptes anuals. Els comptes anuals que n'hi ha que fer el balanç de l'actiu i del passiu, el compte de resultats, d'ingressos i de gastos. Tota aquesta documentació n'hi ha que preparar-la per la sol·licitud d'utilitat pública. Evidentment, el qui no és especialista li va costar. El normal és que això, els fills dels assessors que pugueu portar, si algú té l'interès de demanar-ho, jo us ho puc facilitar tot i els assessors us ho amplien. El que sí que hem de fer nosaltres és esta, la memòria d'activitats. N'hi ha 2 memòries, l'econòmica i la d'activitats. Què és la memòria d'activitats? La memòria d'activitats és, per una banda, venen totes les nostres dades, i per una altra hem de reflejar totes les activitats que hem fet durant l'any. Són les 2 memòries que has de reomplir. I tots els anys, cada 6 mesos, és igual que una empresa, l'exercici econòmic, si és entre l'1 i el 31 de desembre, tenim 6 mesos per formular aquests comptes anuals, que són
el balanç de l'actiu i el passiu i el compte de pèrdues i herències, fer la memòria econòmica, com qualsevol societat, i fer la memòria d'activitats. Mireu, així tinc una memòria d'activitats, que normalment, esta és d'una associació que se diu CEAPA, Familiars de Persones d'Alzheimer i altres demències. Està la denominació, el règim jurídic, veieu, la llei orgànica, esta està en el Registre Nacional d'Associacions, nosaltres estaríem en les autonòmiques, el número d'inscripció, evidentment són els datos fiscals de l'associació. Quins són els fins de l'associació? Després el número de socis i així les activitats. Per una banda, les activitats que hem fet i després un poc desglossades. Activitat de representació i defensa, us explica tot el que s'ha fet. Activitat d'informació i sensibilització, tot el que s'ha fet. Això és una memòria que presenta aquesta associació tots els anys quan aprova els seus comptes. És a dir, que anem a tindre beneficis fiscals si demanen la utilitat pública, com ara veurem, però es va a dur una sèrie d'obligacions comptables que hem de complir tots els anys. Perquè si dins de 6 mesos no depositem els comptes anuals i les memòries, ens poden llevar la declaració d'utilitat pública. Correcte? Algun dubte? Doncs seguim. Vaig a fer així perquè pareix que... Aquesta no. Perdoneu un poquet, però jo no soc molt de... Tancat. Tancat. Ara no trobo el que estàvem més posant el principal. Vale, i ara compartir. Ara ho he tancat tot. Ara sí que ho veieu. Perdoneu, però és que al tancar-ho ho hem tancat tot. El menudet, però se veu. Sí, ara ho compartís. Val. Doncs hem vist el que n'hi ha que fer. Quins avantatges ens dona ser utilitat pública? Fent la sol·licitud en els documents que hem vist, doncs que ens podem acollir als beneficis fiscals de la llei 49/2002 d'incentiu al mecenasme. Tindrem preferència en les assignacions d'ajudes i subvencions. Tenim assistència jurídica gratuïta. Podem utilitzar la menció de declarada d'utilitat pública i dins dels beneficis fiscals, després veurem, per exemple, l'impost de societats, que la norma general és el 25, tributaríem el 10. Beneficis també que totes les quotes que s'aporten per als associats, totes les quotes que aporten els associats són deduïbles en renta. No sé si vosaltres heu vist quan aporteu a l'associació del càncer o a qualsevol associació o col·legi que tingui la declaració d'utilitat pública, quan feu la declaració de renta, aquestes aportacions són deduïbles, tenen una deducció. Això també entra dins dels beneficis que té la declaració. Agustín, tinc un dubte. Puc fer una pregunta? És que me van comentar que en el tema de la utilitat pública, que crec que te la dona el Ministeri de l'Interior o tramita el Ministeri de l'Interior, que demanaven que les associacions que ho demanaren tenien que tindre, com si diguérem, un nivell d'activitat econòmica, o sigui, un nivell d'ingressos anuals determinat, que a qualsevol no se la donaven. Tu saps si això és de veres o no? El que busquen és que qualsevol associació, o sigui, busquen evidentment que tingui una activitat. No hi ha un nivell mínim,
però sí que busquen que tinga una solvència econòmica dins de l'actiu, que hi hagi una solvència econòmica i, evidentment, que hi hagi una activitat. Una associació que al final té, no sé, 1.000 o 2.000 euros de pressupost, doncs, evidentment, declarar l'utilitat pública. És que l'utilitat pública comporta uns beneficis, evidentment, fiscals importants. Ho diu el Ministeri d'Interior, se sol·licita davant de la Generalitat i implica moltes ajudes fiscals, perquè tributar del 25 al 10 és important i després el que als altres es comporten les deduccions, el que aporta l'associació també. Té que tindre una activitat, com hem dit, d'interès general, té que estar defendent o fent una activitat promocionant un interès general. A banda, també, els assessors d'utilitat pública tenen l'assistència jurídica gratuïta, tenen beneficis en el tema de les escritures, en actes jurídics, que tot això no anem a veure-ho, però comporta una sèrie de, en principi, avantatges fiscals que després tenim que tindre unes obligacions i, per tant, sí que té que tindre una comptabilitat sèria. Perquè totes aquestes memòries, l'econòmica, l'activitat, els comptes anuals, es registren. Inclús l'activitat, en principi, se té que enviar a l'administració tributària. Té que tindre aquestes activitats. Per què? Perquè es comporten, hi ha vegades que han hagut associacions d'utilitat pública a declarar i potser és un barco i és per temes privats i, clar, tenen uns beneficis fiscals que s'han de comprovar en aquest cas. Quines obligacions tenim? Doncs, com he dit, rendir els comptes anuals cada 6 mesos, presentar una memòria descriptiva de l'activitat, que ja ho hem vist, depositar els comptes anuals, que ja ho hem vist, balanç de pèrdues i ganàncies i el balanç de situació. Nosaltres, en una que demanàrem, per comentar, en una que demanàrem la utilitat pública, el MINIA, sí que hi havia un error en la comptabilitat i ens van requerir que ho subsanàrem un error en quan traspassàrem els datos a l'Excel, perquè donava que els fons propis eren negatius. Per tant, no podia ser. A l'hora de ficar els datos manuals en l'Excel, se tenia que corregir. És a dir, sí que exigeixen que hi hagi una serietat, que la societat tingui una solvència econòmica i que els comptes siguin... Una auditoria externa, tot això ja, inclús pel tema de les subvencions, estan demanant-nos a la Federació Auditoria. I després, les que anem a veure, que són les que anem a entrar un poquet més en aquestes, que són les que actualment són les moixarangues. Moixarangues, falles, moros cristians. Què tenen? Doncs tenen el caràcter social i tenen l'interès general. En principi, no hi ha activitat econòmica. Però si hi ha activitat econòmica o si complim altres requisits, estarem obligats a presentar un impost de societats. Les activitats parcialment exemptes vol dir que dins de la seva activitat, tot el que siguin activitats de la pròpia associació i que no tinga activitat econòmica, estarien exemptes. Però com a les associacions es permeteixen tindre activitats econòmiques per desenvolupar els seus fins, les activitats econòmiques sí que tributen, tant en impost de societats com en IVA. Per tant, són parcialment exemptes perquè tenen l'activitat pròpia de l'associació que no tributa i l'activitat econòmica per obtindre beneficis que sí tributa. Anem a veure casos concrets i he fet exemples de moixarangues. Per tant, el primer que anem a veure, la primera obligació, anem a separar. Primer anem a veure societats, aquells ingressos i gastos que, com he dit, per una banda no tributarien perquè són de l'associació i per altra sí tributarien perquè són activitats econòmiques. Què és l'impost de societats? Doncs és la renta, una declaració de renta, com fem a tot personal, però de l'associació. Agustí, que tinc altre dubte, una pregunta. Quan tu dius que estem parcialment exemptes, no tributem per la nostra activitat. Per exemple, si fem una actuació en plaça i cobrem, per això no tributem perquè és la nostra activitat. Però si, per exemple, fem samarretes amb el logo de la nostra colla i les venem, si és activitat econòmica, m'entens? Anem a veure-ho ara. T'estàs donant exemples. Ara hi hem de veure dues coses. El que tu has dit, vaig a fer-ho d'introducció. Has dit que si fem una actuació a plaça no tributem, perquè és la nostra activitat. No ho tinc clar, sí que tributem. I ara hem de veure com tributem, impost de societats o IVA. Doncs mira, anem a fer primer impost de societats i després veurem IVA, perquè té dues implicacions. Té societats i té IVA. Va en l'impost de societats,
anem a veure-ho. Du IVA ho veurem després. Entonces, què hem de fer cada any l'associació? Pues la declaració de renta. I això són impostos directes. I ahí reflexem tots els ingressos i tots els gastos d'aquest exercici. Si tenim la llei 49 del 2002, doncs tenim un règim especial. Què vol dir aquest règim especial? Doncs que els ingressos de les associacions ens van a vindre bàsicament per tres puestos. Subvencions, quotes i altres ingressos. Hem de veure quan no tributen les subvencions i quan s'hi tributen les subvencions. Quan no tributen les quotes i quan s'hi tributen les quotes. I els altres ingressos que sí que tributen. Una subvenció pot ser exempta i no tributar. Però una subvenció que està destinada a una activitat econòmica, si no la podem deslligar de la nostra activitat, tributarà, com un ingrés més. Què tenen de bo el règim especial d'utilitat pública? Que les subvencions no tributen ja directament. Per una associació parcialment exempta, si me donen una subvenció i jo tinc dues activitats, una que és un bar i l'altra que és el meu àmbit, i no puc aquesta subvenció separar-la de l'activitat econòmica, serà difícil que aquesta subvenció no tributi. Encara que de normal les subvencions seran exemptes. Nosaltres anem a veure perquè està el règim del fiscal d'incentius al mecenatge i el règim que tenim ara, que són les parcialment exemptes. Les parcialment exemptes, el benefici tributarà el 25% i les d'utilitat pública tributaran el 10% en societats. Què implica tindre fer l'impost de societats? Doncs que com l'impost de societats n'hi ha que traslladar-lo a un document oficial, ja quasi que ens obliga a tindre unes obligacions comptables i a donar una comptabilitat per poder traslladar tota aquesta documentació a l'impost de societats. Com he dit, quin tipus d'ingressos tenim com a associació? Les associacions nostres, bàsicament, els ingressos van a ser les quotes de socios, molt important que no figuren els estatuts i que no reflexen mai que el pagar una quota de socios ens dona dret a. Perquè si jo pago una quota de socis i me dona dret a alguna cosa, és una contraprestació. I aquesta quota sí que tributarà. Les quotes de soci és per ser soci i punt. I en els estatuts, ahí no té que reflejar mai que si tu pagues la quota te va a donar dret a tindre no sé quants sopars i a tindre no sé quants dinars. Per dir-ho un exemple, perquè aquesta quota sí que tributaria. Les subvencions, doncs en principi no tributen, sempre i quan n'hi vagin subvencionades a un preu, n'hi vagin dirigides a un preu. Per exemple, jo tinc un autobús, faig un trajecte i en vez de 5 cobra 3, perquè aquests altres 2 me subvencionen. O sigui, la subvenció tributa perquè va lligar al preu. Les subvencions que en principi ens donen les associacions no tributen, però com dins del mare magnum de l'activitat de l'associació no puc deslligar la subvenció a quina activitat va, i aquesta subvenció me la faran tributar. A banda de les quotes de soci i les subvencions, hi ha altres ingressos que havia dit, el tercer, que estan en recursos derivats d'altres activitats no específiques de la nostra associació. Poden estar vinculades als fins socials o no. I ser activitats econòmiques. I ahí és on anem a tributar. Quines serien les rentes exemptes? Com he dit, sempre que no tinguin consideració d'activitat econòmica, si la nostra activitat, tot el que fem, tenim subvenció i bàsicament és la quota i la subvenció, no anem a tributar res. Les quotes, sempre que no corresponguen a tindre un dret per aquesta quota. Això no vaig entrar, les inversions tampoc vaig entrar. I aquest és el règim general. Les que són entitats declarades totalment exemptes, que són organitzacions que marca la llei, com ara veurem, que no anem a entrar, i les entitats que són parcialment exemptes, les nostres. Aquests tres requisits són importants i són els que van modificar l'obligació en les associacions. Quins són? Que els ingressos totals de l'associació, per jo no tindre obligació de declarar l'impost de societats, el primer requisit és que tots els ingressos no superen 75.000 euros. Primer. Que els ingressos corresponents a rentes no exemptes, és a dir, aquells que no vinguin ni de quotes ni de subvencions, no superen els 2.000 euros. Ja és difícil. I que aquests estiguen subjectes a retenció. És a dir, que quan no siguin bàsicament interessos bancaris, ja tindré que fer impost de societats. Anem a veure uns exemples.
En base als requisits estos que hem vist, volem saber si la nostra associació està obligada. O si tenim quotes de socis i subvencions, que en total sumen 120.000 euros, estarem obligats o no? Estarem obligats? Estem obligats. Per què? Perquè tots els ingressos, que els ingressos totals no superen 75.000. Si superem 75.000, encara que vinguin de subvencions o de quotes, ja anem a estar obligats a fer impost de societats. Altra cosa és que no tinguem que pagar. Però l'obligació de declarar, sí. Això és el que vull incidir. És a dir, molts viatges no tenim que fer l'impost perquè han de pagar o no, però estem obligats. En aquest cas, no tindrem que pagar res perquè són rentes exentes, però jo sí que tindria l'obligació de declarar-ho a l'administració tributària. Anem a veure un altre exemple. Tinc quotes de socis per 1.000 euros i interessos de banc de 20 euros i subvencions de 3.000. Hi ha obligació de declarar, ni supera 75.000, el rendiment no supera els 2.000, veieu? 1.000 euros de socis, no supera els 75.000. 20 euros d'interessos de bancs, que no supera els 2.000, i subvencions de 3.000 que no estan obligats tampoc, però en tot cas no estic obligat. Ara, i si els interessos de banc foren 2.100? Ahir sí, perquè les rentes no exentes ja superen els 2.000. Ho veieu? I ara anem a veure el tercer exemple, que diu el mateix cas anterior, però ara hem fet uns tallers formatius. I dins d'aquests tallers formatius cobrem una quota d'inscripció de 50 euros. 50 euros, Doncs ja, com estem fent una activitat econòmica, i ja tenim una renta procedent d'activitat econòmica, i aquesta renta no està exenta i no subjecta a retenció. Per tant, estem obligats, que és aquesta. És el tercer apartat. Que totes les rentes no exentes, l'activitat econòmica, estiguen sotmeses a retenció. 50 euros. Per això 50 euros ja ens obliguen a fer la declaració. Entengueu? Ara sí és important, ja anem a entrar en matèria. Entengueu el que estic dient? Una pregunta. Sí. Si, per exemple, en l'exemple dels tallers formatius, si tu en vez de posar un preu al taller ho fas com a una donació simbòlica, en plan, sobre el paper és una donació, però encara que realment siga un preu. Això com funciona? Perquè això jo ho veig que ho fa moltes associacions. Sí, ara dins de les associacions se poden articular diverses maneres. És dir, mira, si faig publicitat, si jo faig publicitat, doncs evidentment jo fico en un llibre i fico una pàgina de publicitat i aquesta renta està obligada. Vaig a tenir que fer una factura i tu m'has de pagar la publicitat. Però, sin embargo, nosaltres ho fem ahir en el barri, ho fem en el barri de Benimaclet, i agarrem el cartell i per la nostra iniciativa fiquem publicitat de tots els comerços en el cartell o en el llibret o el que siga, un xicotet de requadre i fiquem publicitat de tots els barris. I el que vol ens dona subvenció i el que no, no. Doncs això serien donatius. El que tu dius és que fem el curs i jo l'obric a tots i el que ve deixa una quantitat i el que no, no el puc obligar a que me pague. Entonces no seria una activitat econòmica. Correcte? Ho entens? Vale, gràcies. Per tant, si la nostra associació té algun ingrés que no procedisca d'aquests tres fronts que he dit, tindrem ingressos no exentos i l'obligació de presentar impost de societats. Aquestes són les que havíem dit que són exentes, comunitats autònomes, organismes, Banc d'Espanya, tot això, i les parcialment exentes, que estaran parcialment exentes de l'impost o bé són de la llei del mecenazgo, o bé són les que hem vist que són les nostres, activitats que no tributen i activitats que tributen. Ho entenguem? Conseqüències fiscals de tindre una activitat econòmica? La principal és que hem de presentar les declaracions censals, primer, a Hacienda d'inici d'activitat. Anem a fer una activitat, tenim publicitat o fem venda de roba. Complir les obligacions d'IVA i presentar impost de societats i IVA. Aquestes obligacions, quan tenim una activitat, que quasi tots les anem a tindre, com ara veureu, ja n'hi ha que complir aquestes obligacions. Rentes subjectes i no exentes, quines són? Els rendiments derivats d'activitats econòmiques. Així, activitat econòmica no vol dir que jo sigui un empresari. Qualsevol activitat que jo faig per recaudar diners és activitat econòmica a efectes de l'impost de societats. I tinc que determinar la base imponible, que són ingressos menys gastos.
en l'impost de societats. Anem a veure un exemple. La nostra associació ha tingut en 2020 els següents ingressos. Quotes de soci, 300. Subvencions, 500 euros. Interessos, 20. Tallers formatius, o podem ficar actuacions, 2.000. I per poder fer aquest taller, o per poder anar a l'actuació, com ara veurem, hem gastat 1.700 euros. El resto de gastos generals, 200 euros. Gastos generals, què vol dir? Els gastos que té l'associació, assessoria, oficina, alquiler, que no van en concret a ninguna activitat i són per totes. Després tenim altres reunions i desplaçaments i demés, 150, i altres activitats, 650. Exemple, ingressos, com hem dit, quotes de soci, 300, veieu? Subvencions, 500. Interessos, 20. Total ingressos d'activitat econòmica, que són els tallers, 2.000. Total ingressos, 2.820. Total gastos de la junta directiva, com havíem dit, 150, que està així. Els gastos de material d'oficina, 200. Els gastos de social de l'activitat, 650. I els gastos de l'activitat econòmica d'estos 2.000, 1.700. Per tant, n'hi ha un benefici de 120. Però això és la comptabilitat de l'associació general, tota. Jo ara tinc que dividir per activitats. En vez de seguir aquest exemple així, anem a veure deixar de compartir. Anem a veure un exemple real. Què esteu veient ara? Ara no estàs compartint. Ara no estic compartint res, no? No, encara no. Veieu això? Sí. La fulla Excel? Val. Mireu, això és el programeta d'Excel que dic jo que gaste pel tema de les associacions. Així tenim els ingressos, com estàvem veient. I així tenim totes les activitats. Imagineu que això és una associació d'una moixeranga. Ingressos de quotes de socis, 1.000 euros. Ingressos de publicitat, 5.000 euros. Ingressos de loteries, ja sé que molts no en teniu, però altres sí, 10.000 euros. Ingressos de bar, 4.000 euros. Tenim barres, Ingressos de roba, que algú me comentava, crec que eren de la Xove. Què fem si nosaltres comprem una roba i després la cedim o la venem, o algunes colles, podem comprar la tela i la venem als socis. Ingressos de roba, el merchandising, les subvencions i les facturacions d'actuacions. Això són els ingressos, ho veieu? Doncs després el que fem, o el que jo faig és els gastos distribuir-los per aquestes activitats. És dir, la manera que us deia al principi quan he fet la introducció de que hi ha que fer un poquet la creativitat de la comptabilitat du a que jo establisca quines són les fonts d'ingressos i quines serien les gastos d'aquestes fonts d'ingressos. És dir, les quotes me du algun gasto? No. Però la publicitat sí. Si jo me gaste 5.000 euros fent un llibre o fent un cartell o fent merchandising, qualsevol que pugui fer publicitat, tindrà uns gastos d'editar els llibres, de comprar, de fer els cartells, d'imprimir. Per tant, això és una activitat. Ingressos i gastos d'aquesta activitat. Quin és el resultat net d'aquesta activitat? 1.000. Ho veieu? Després, les loteries. Evidentment, jo he tingut 10.000 d'ingressos, però he comprat els dècims i me costen 8.000. Doncs tinc 2.000 realment de benefici. Així vos heu ficat perquè pugueu tindreu, això us ho enviaré, pugueu distribuir els ingressos i gastos per activitats. I així, el resum. Què més tenim? Ingressos bar. Allò que compre per la barra, com comentàvem, alguns de vosaltres teniu barra en els locals i hi ha un xicotet ingrés entre el que jo compre i el que venc a socios. Autoabastir-se, però també que deixa un xicotet de benefici a la colla. Si jo me gaste 4.000 comprant i venent
i me gaste 3.500 comprant, doncs hi ha un benefici de 500. La roba, idem del mateix. El merchandising, igual. Les subvencions o no tenen. I les actuacions, sí. Jo facturo l'actuació i tinc els gastos d'anar a l'actuació. Com podem estructurar el tema de les actuacions? Home, doncs se podria dir, entre cometes, se podria dir que el que m'estan pagant són els gastos d'anar, menjar i desplaçament i de més. Se podria dir, però evidentment jo faig una factura i aquesta factura, encara que sigui dins de l'activitat, però això és un ingrés. Això és realment és subjecte a tributar en l'impost. Jo soc una banda i vaig a tocar per ahir i me paguen, això forma part de l'ingrés. Altra cosa és que, com veurem després, estigui subjecte a IVA, perquè en aquest cas no du IVA, però sí que tributa per societats. Ho veieu? Doncs tot això, què mos sua d'ingressos de l'associació? Ho veieu? 38.000 euros. 38.500. I aquests gastos, així, hem fet els gastos de cada activitat. Què sol fer jo després? Repartir els gastos mixtos o comuns i no deduïbles. Per mi, quins són els comuns? Tots aquells que no tenen que veure específicament en una activitat. Estarien els alquilers, estaria la llum, estaria l'assessoria, estaria l'assegurança. Tots aquests gastos comuns no estan en ninguna activitat. On es fica? Així, els comuns. Jo he ficat així uns exemples, associació i alquiler, que sumen 4.000. I després hi ha altres gastos que sí que són els de la nostra activitat, els no deduïbles, que són aquells de dinar, sopars, representació, gastos de qualsevol quadre que fem. Tot això forma part de despeses de l'associació que no tenen res que veure amb ninguna activitat econòmica i que en principi no seran deduïbles. Com ho estructure jo? Doncs assume per una banda tots els ingressos i per l'altra banda tots els gastos. Aquest seria el resultat, ingressos menys gastos, estos són tots els gastos, el resultat de l'associació. 8.400 euros hem guanyat. Però a efectes tinc que separar quins són els que són exentos i els que no. Quins serien els gastos que no són exentos? Doncs mireu, per mi els que sí que es tributen són la publicitat, que és una activitat econòmica, les loteries, el bar, la roba, el merchandising i les actuacions. Ho veieu? I quins serien els que estan exentos? Com hem dit, les quotes i les subvencions. Què fem? Trac la part proporcional dels gastos i és un 77%. Del total que representen els que tributen i els que no tributen, un 77%. Què vol dir això? Que aquests 4.000 que són comuns, en quina proporció me vaig a ficar com a gasto? En un 77%. Per tant, tinc que de 7.400, que és els que estan subjectes o exentos, li lleve la part proporcional dels 4.000 i se me queda un resultat a efectes de l'impost de 4.300 i no de 7.400. Ho veieu? És difícil. L'únic que vull és que entengueu un poquet com ho estructuraria. Això està en fórmules. Simplement heu d'anar ficant així els gastos i després estipulant-ho així. El que vull que entengueu, o el concepte que vull que tinguem, és que n'hi ha, excepte les quotes i les subvencions, tota la resta està efecte com a ingrés de societats. I que els gastos que siguen de cada activitat es reflejaran en cada activitat, excepte els comuns, que aniran en la part proporcional, veieu? En la part proporcional que me puga deduir. Si el total d'ingressos són 38.000 i els que són subjectes i nosaltres són 29, 29 entre 38 me dona que és el 77%. Doncs dels comuns me vaig a poder deduir el 77%. L'important és deduir els gastos per les activitats, establir-los per activitats i els comuns a prorrata. Enteneu? Algun dubte? Perquè això ja és el gros. Us heu adormit? Sí. Un dubte. Per exemple, aquestes donacions que preguntava jo antes, que són, en plan, no van associades a una activitat concreta, sinó que són de gent aleatòria que te dona diners a l'associació. Això com a què comptaria? Ho ficaríem així, donacions. Donacions,
i com m'ha donat 50 euros, doncs comptaria com a no tributaria. És una donació, no hi ha una activitat. Jo no estic fent alguna cosa per obtindre uns diners. Vale. M'estan donant uns diners, és una donació, ingrés i punt. El que, a diferència... Mireu, així l'important és que si nosaltres anem a que una empresa ens vulgui donar diners, ens va dir que li fem una factura per publicitat. Per què? Perquè és l'única manera que la societat s'ho va deduir com a gasto i jo serà l'ingrés. Si som utilitat pública, com ara veurem després, la societat me pot donar diners sense jo fer-li la factura i ell deduir-se-ho. Enteneu? Seria la donació. Si a mi me dona 50 euros, si és un particular, me té igual. Me dona 50 euros, per mi no és un ingrés, però per ell tampoc és un gasto. Sempre té que estar a la balança. Però l'empresa que me dona a mi 1.000 euros, si jo no li faig una factura per publicitat o per alguna cosa, ell no s'ho va deduir. I clar, me dona 1.000 euros, he pogut tindre-ho i se gasto en la seva empresa com que m'ha donat 1.000 euros. Per això s'articula sempre en una factura de publicitat. Que si som utilitat pública, venen els convenis de col·laboració, que se diuen, se firmen, a mi em poden donar diners, ells se ho deduís, perquè són incentius fiscals al mecenazgo, se ho deduís i per mi no suposen ingrés i ells se pot deduir com a gasto. Enteneu? Seguim? Una cosa que volia preguntar-li, Agustí. El que els afecta, jo crec que totes les moixarangues, és quan, per exemple, comprem mocadors o comprem samarretes, o en aquest cas que hem fet nosaltres també hem comprat les mascaretes de la moixaranga i per a que no fer merchandatge com a tal, el que sí que vam fer la moixaranga de Sueca va ser comprar-ho la moixaranga i cadascun dels que havia sol·licitat una mascareta fer l'ingrés a la moixaranga per preu exacte corresponent de la mascareta. Lo qual no lleva a lo que tu estàs dient a que jo hauria comprat 1.000 euros de merchandising, jo hauria ingressat 1.000 euros de merchandising, m'hauria gastat 1.000 euros en merchandising, seria zero, però m'obligaria a fer l'import de societats. Val. Una cosa és que jo tinc obligació de fer-lo i l'altra que després tributo o no. Ja. Però jo he fet una activitat econòmica. Aleshores, sempre si ho hem fet en un any, l'any vinent ho hem de fer. S'hauria de fer, sí. S'hauria de fer. Altra cosa és que no siguin a després... L'obligació és fer-ho, sí. I com estem gravant no vaig a dir altra cosa. No, és que s'ha de fer, no? I s'ha de fer, no passa res, tampoc. Correcte. Després, altra cosa és que siguin coses insignificants. No, és poca cosa, ja ho saps que és poca cosa, ja. Però, evidentment... a nivell comptable intern és ben millor així que no replegar els diners en metàl·lic, perquè així quadra a la perfecció. Correcte. Ahir normalment és... Això passa a vegades, hasta una associació, hasta una AMPA. Aquí deixa llibres pels associats, pels de l'AMPA. Doncs ahir està fent l'activitat, estic comprant i estic venent-los. Altra cosa és que arreplegues els diners i els compres directament el particular. Però si la factura està comprant una associació i després ells ens donen els mateixos ingrés, jo no tindré cap benefici. Ingrés 1.000, gasto 1.000, serà 0, però hauria de presentar l'impost de societat. Ja. I una altra pregunta és que no sé si estava ahí, és, per exemple, en el llibre de comptes del banc sempre venen despeses de manteniment, despeses de correspondència i despeses, per exemple, de manteniment digital, que són les tres despeses que ens cobren directament des del banc. Això en quin apartat vindrien els mixtos? En els comuns. Identifiquem ingressos... Perquè interessos no n'hi ha mai, Ingressos que tributen. I quins gastos li fiquem? Els gastos que són d'aixos ingressos. Actuació, publicitat, bar, roba... Després hi ha uns gastos que poden ser per tots, és a dir, per que tributen com per que no tributen. Per tots aquests gastos que tributen o també poden anar pels ingressos que no tributen. Els quadres que fem de l'associació, per aquest dinar que fem o un sopar que fem de benvinguda o el que siga. I això són comuns per tot, igual que l'alquiler, els bancs, l'assessoria, els seguros, una reparació, tot això influeix tant en uns com en altres. Per això van comuns a prorrata, que són aquest apartat, d'ací. I una altra pregunta que també, perquè es diu subvenció, nosaltres a nivell local el que fem és una factura exentativa a l'Ajuntament per les dues actuacions que fem, que ja no en fem normalment més a l'any, que sumen 1.700 euros. Això
s'entén com a subvenció o com a factura? Això s'entén com a factura. Perquè és com una factura que fem, evidentment. La subvenció és perquè ella acorda i te dona l'ingrés. Aleshores, això on aniria a parar? Si fora per subvenció que te dona l'Ajuntament, aniria a subvencions. Aniria baix a les factures. Per exemple, així en Alcúdia, l'Ajuntament gestiona les subvencions a les associacions i les associacions, en base als requisits, depenent si les deportives estan per una banda i les culturals per una altra. Els culturals tenen els seus protocols, se distribueixen els diners, és una subvenció directa que dona l'Ajuntament a les associacions. Per tant, seria imputable. Ara, jo tinc que fer una actuació i l'Ajuntament em diu fes-me una factura per l'actuació que vas a fer. Aquesta factura, com veureu ara després, estarà exenta d'IVA, perquè la llei, l'article 23, diu que està exenta d'IVA, però sí que estarà subjecte a ingrés. Això passa en quasi totes les manifestacions culturals, músiques, ball. A aquests efectes, les representacions en el carrer no tributen en IVA, estan exentes d'IVA, però sí que tributen en impost de societats. Ara després puc fer una altra cosa. Tot el que jo venga sí que va dur IVA de la meva associació. Imagineu que jo he dit a ustedes. I si ustedes es venc. Sí. Música, de fotos, això sí que tributa en IVA i en societats. Jo crec que de moment ja ho tinc, tots els dubtes que tenim més grans. Doncs anem seguint. Fins així ho teniu clar, no? Bueno, aneu seguint-me tots, esteu sent molt productiu, esteu entenent alguna cosa o no esteu entenent res? Sí, jo crec que està sent molt profitós, la veritat. De moment és molt productiu, molt interessant. És que jo vaig parlant, és fàcil que jo ho entenga i com estic parlant, intento traduir el vocabulari més senzill, però a vegades és fàcil que estigui comentant i molts no sabíeu ni el que estic dient. Per això, en què m'entengueu i estigueu agarrant, me conforme. Doncs fem un resum, ¿vale? Ingressos computables. Bàsicament, sempre 3 línies. Tinguem això, a mi m'ha servit molt. Com me venen els ingressos? De quotes? La quota d'una contraprestació? No, doncs no tributa. Les subvencions van directes a la meva activitat, me les donen per la meva activitat i no se poden deslligar perfectament de qualsevol activitat econòmica? Sí. Mira, a veure, és un poquet difícil d'entendre, però imagineu que la federació tinguérem molt de volum, ens donen subvenció, nosaltres tinguem drets d'imatge, tenim barres i fem publicitat. Aquesta subvenció seria difícil de poder deslligar de les activitats que fem. Seria difícil. Per tant, aquesta subvenció és fàcil que m'oferen tributar-la. Si fórem utilitat pública, no. Però sense utilitat pública, sí. Entengueu? Ara, en el cas nostre és senzill, perquè al final ens donen una subvenció i l'activitat econòmica que podem fer bàsicament són la nostra actuació, que sí que prové d'ahir, i alguna de merchandising, està perfectament delimitat. Entonces, quotes, subvencions i altres ingressos que normalment són els econòmics. I aquests altres ingressos quasi tots van a ser econòmics. Com? Captació de recursos, campanyes, actes de patrocinadors, col·laboracions, prestació de servicis. Què és la prestació de servicis? Quan anem a actuar, és una prestació de servicis. I després les subvencions que hem comentat. Quins són els gastos fiscalment que no ens poden deduir? Doncs aquells que són rentes exemptes, que són de l'associació, com he comentat, quadres, a banda de moltes sancions, però pràcticament són quadres, superets, no sé, pergaminos, coses que fem dins de l'associació directes de l'associació, que no tenen res que veure amb ninguna activitat econòmica ni gastos comuns. Si a algú se li corre alguno, que m'ho diga.
a següent comentar les obligacions que han de tindre si una activitat econòmica és donar-nos d'alta l'activitat, el model 036 i demés. No és precís que ho sapiem, sinó que tinguem aquest coneixement. El que ha de saber és la persona que ho porta o l'assessor, però tenim que tenir aquest coneixement. I els tipus, i aquest benefici que hem vist, tributaria el 25, si són d'associacions de nova creació el 15 i si són d'utilitat pública el 10. Per això interessa el tema de la utilitat pública al 10. Declarar utilitat pública comporta tributar menys, tindre beneficis, ens pot millorar en la forma d'ingressos que tenen en l'associació, perquè les empreses ens poden donar diners si són desgràvets, si és publicitat, els socis o la gent ens pot aportar diners i deduir-se a la renta. Tenim que tindre la comptabilitat. Mireu, tot això, el que me diu a mi l'experiència és que quan anem a una comprovació o l'administració ens reclama alguna cosa, si li portem alguna cosa arreglat com el que jo vos he fet, doncs hem intentat ficar així, això està així, ja te dona molt de peu. La persona que està allí ja es digui, bueno, tots estan tenint en compte certes coses, saben el que és més tan important i ja en aquest tema, a no ser que tinguem un volum molt gran i que estiguem camuflant una activitat econòmica important dins d'una associació, no van a ensenyar-se. I ara anem a l'IVA. Què és l'IVA? Quan fem una prestació de servicis o entreguem qualsevol bé, si estem dins del món de les associacions o del món empresarial, sempre du un IVA. L'IVA no és més que jo al preu que faig el producte li sume un valor afegit a aquest preu, venc un IVA o quan compre artículos compre un IVA. I al final, entre l'IVA que venc i l'IVA que compre, tinc que passar un balanç en Hisenda. Tant he venut i tant he comprat, doncs li dec diners o me deu diners a Hisenda. L'existència o no d'una activitat econòmica afecta d'IVA depèn fonamentalment de l'existència d'una contraprestació de servicis. És a dir, jo faig i tu me dones, jo te dono i tu me pagues. Entonces, una entitat que realitza únicament activitats socials que persegueixen interès de fins generals, sempre a càrrec de, mireu, donacions, subvencions o altres recursos econòmics de donats privats. Això és el que me comentàveu antes, una donació privada. Doncs en principi ni n'hi ha IVA, som entitats culturals, per tant, exentes d'IVA i no n'hi ha que fer res més. No n'hi ha que presentar ningú impost ni estem obligats a res. Ojo, que si ja venguem merchandising, ahir n'hi ha IVA, si fem publicitat i fem factures, ahir n'hi ha IVA, encara que siguem exentes d'IVA. Serem altra vegada, com antes, parcialment exentes. L'activitat que no du IVA, no du IVA, i les que duien IVA, tu IVA, com ara veurem. Quines són les no subjectes? Les realitzades sense contraprestació. Ahir parlem de les quotes. Si jo fico una quota per anar a ballar i me permetís que me donen classes, doncs evidentment el que estic pagant és una prestació de servicis. No, és que jo soc de l'associació, pague quotes i només t'ensenya a ballar. Però és una quota. No, està pagant-li perquè et donen un servici. O les escoles de futbol, jo estic pagant unes quotes. No, és que jo pague la quota. Sí, però n'hi ha un entrenador i te presta un servici. Hi ha una contraprestació. Entengueu? Altra cosa és que després no duga IVA, perquè el deport no du IVA i els temes culturals no du IVA, però en principi sí que estaria subjecte a IVA. Què més no du IVA? Les subvencions, com he dit, rebudes sense fins lucratius. Aquelles que sí que es compensen un preu, això sí que estarien subjectes. I després, si som utilitat pública, els convenis de col·laboració empresarial. Podem firmar un conveni de col·laboració en una empresa per tindre sempre, quan ve a la federació, firma un conveni de col·laboració en Caixa Popular. I sempre allà on anem, o en qualsevol empresa, tindrem allí la propaganda. És un conveni de col·laboració. Si estàs dins de la utilitat pública, no fa falta fer factures. No duria IVA en aquest cas. Firmaria el contracte de col·laboració i ahir no n'hi ha IVA. Ara, si la federació no és utilitat pública i el que vol és que li fiquem propaganda, siga qui siga, tindrà que fer unes factures de publicitat en les quals dura IVA, perquè aquella empresa se'n va poder deduir i nosaltres l'ingressarem. Els patrocinis publicitaris sempre duen IVA. Quines estan exentes? Les quotes de soci. Sempre i quan no n'hi hagi ninguna contraprestació. I després, les nostres associacions, que són per el 23 que havia dit,
Són establiments de caràcter social, bé siguin assistencials, esportius, o el nostre, que és el 2114, que són les culturals. Llavors, de per si no du IVA. Ni fa falta que tu li digues a Hisenda que eres exento d'IVA. Si tu eres una associació cultural, ja estàs exenta d'IVA. Però tinguem molt en compte si anem a fer activitats, entonces que tindrem que presentar IVA. I no diguem, no vulguem fer que som exentos d'IVA i agarrem les factures que comprem i ens deduïm l'IVA i presentem una declaració perquè ens tornen l'IVA. Si no me factures IVA, no vulguis ara deduir-te l'IVA, d'acord? Que passa a alguns, això passa a alguns. Entonces, el reconeixement, en aquest cas, les exencions d'entitats no lucratives, per el 23 ja, en aquest cas, les culturals ja estan reconegudes, no falta demanar-ho. Quines són les prestacions culturals? Les pròpies de biblioteca, arxiu, el museu, galeries, el tema de les veus, així entraríem. Les representacions teatrals, musicals, coreogràfiques o altres exposicions i manifestacions similars. Què vull dir això? Que sempre que anem a actuar, per ahir estem fent una manifestació cultural d'estes i, per tant, no s'ha de repercutir IVA. Tu emitisses la factura en el teu caixer i n'hi ha que aplicar-li el tema d'exempte d'IVA. Un exemple, una entitat sense fins lucratius, la Muixeranga, realitza una actuació de forma gratuïta. Unes vegades de forma gratuïta ja t'has cobrat, ja t'has contratada pels ajuntaments. I a més ven camisetes i altres articles. Bé, així entra tot. Doncs, quines estan exentes? D'IVA, el qual després veuríem les societats que han vist antes. D'IVA. Estan exentes les representacions teatrals i musicals, com hem vist. Independentment de qui pagui la prestació. Així és el que nosaltres fem, no el que nosaltres ens paga. L'exenció sola se refereix a la prestació de servicis. Però després, si nosaltres fiquem allí la tauleta i venem camisetes i altres articles, això sí que tributa d'IVA. Ahí estem fent una activitat, encara que no és una activitat a efectes que estem tots els dies muntant la paleta, dona igual. Estem fent una activitat econòmica, no està exenta d'IVA i deu de tributar. Per tant, ho estructuraríem, ara veureu, igual que hem fet en societats. En un Excel, les partides que veien IVA i les partides que no veien IVA. Exemple de quotes de socis, també, a saber si duen IVA o no. Una associació presta als seus socis determinats servicis, financiats a través del cobro de quotes als seus associats, a més de realitzar reformes gratuïtes en compliment dels seus fins. L'operació se deu de repercutir IVA, ja que estic fent una prestació. En el nostre cas, el que jo pago una quota a l'associació és pel sosteniment. Jo no pago una quota i me dona dret a assajar. Les quotes estarien exentes. Però, per exemple, sí que les associacions de ball que paguen unes quotes i tenen dret a que es doni el mestre en ball, que jo pago unes quotes i me donen entrenament de futbol, pago unes quotes i me dona dret a anar a sopar, perquè és una associació gastronòmica. Les falles, ojo, no soy un fallero, però diria que les quotes me donen dret a no sé quants sopars. Si està escrit d'aquesta manera, ojo, que ahir podria inclús tributar en IVA i en societats. I els exemples de les subvencions, no subjectes, les que van a la finalitat de les nostres activitats. Subjectes, les que van a l'activitat econòmica i vinculades al preu. Com he dit, convenis de col·laboració, les entitats beneficiàries del mecenasgo, aquelles que ens puguem acollir a la utilitat pública, aquests convenis de col·laboració, què representa? Que a canvi d'una ajuda econòmica, ells ens donen ajuda, nosaltres li fem difundir la seva marca, allà on estiguem, fent publicitat. Això no duria IVA. Poden ser literaris, entregar-nos una quantitat o assumint gastos per part nostra, també pot ser. Mira, jo us ho pagaré. La pròpia llei estableix que si existiga una contraprestació, en aquest cas no està subjecte en IVA. Però, ojo, convenis de col·laboració i una vegada som utilitat pública. En el nostre cas, no. Encara que jo sàpia, no sé, crec que ningú té utilitat pública en les Muixerangues. I els contractes de patrocini, sí, perquè ahir sempre n'hi ha un objectiu publicitari. Ahir sí que ho diu. Les diferències entre conveni de col·laboració i patrocini, perquè això molta gent des d'associacions ho té clar, que els convenis de col·laboració no devenga IVA, no s'emetís factura, és gasto deduïble
pel mecenes, pel que fica els diners, i per nosaltres no és un ingrés. Algo semblant a el que estava comentant en societats. Si soc utilitat pública, me donen uns diners, ells ho deduís i jo no fa falta que declare aquest ingrés, correcte? Sense fer una factura. I el conveni de patrocini sí que devenga IVA, perquè és una publicitat tal qual, s'emitís factura, és un gasto pel patrocinador i, ojo, no és un ingrés per l'associació en aquest cas, fundació, per l'associació, però sí que du IVA, però no representa ingrés. Tingueu la diferència? Una entitat subscriveix un acord amb una associació sense fins lucratius, mitjançant la qual la primera realitza una aportació econòmica, assumís l'associació l'obligació de difondre la seva participació i cedís ficar espais publicitaris, gratuïts i demés. Aquesta aportació se pot considerar que és dins d'un conveni de col·laboració. Això és pràcticament el que he dit, per exemple, qualsevol caixa popular o entitat que volguera finançar-nos a efectes de la federació. Però aquests espais publicitaris sí que durien IVA. Una cosa és que ens paguin, l'altra és que nosaltres li cedim espais publicitaris en qualsevol panel, que puguem cedir-li espais. Altra cosa és que ens donen els diners a efectes de col·laboració. Una associació de fins culturals firma un conveni de col·laboració amb l'Ajuntament per organitzar. Això és una de les coses que poden fer en vez d'emitir factura. Organitzar actes alrededor del baile típico, de la muixaranga, dins de la festa del municipi i recibir una ajuda. El conveni de col·laboració no pot enquadrar-se dins d'estos, perquè si no som utilitat pública no se pot enquadrar. Per tant, es deu considerar que aquesta contraprestació pels servicis prestats du IVA, però com som una associació cultural, estaria exenta. Això és quan deixem al carrer. Altra cosa és que farem un concert i cobrem entrar. Ahí duria IVA. Això és el que dic, que teniu que tindre... Les operacions exentes no repercuteixen en l'entrega de béns i sí que s'oporta. Avantatge, no tenim que presentar declaració, no n'hi ha que justificar. Inconvenient, que aquest IVA per nosaltres és un major cost. I en les factures o pressupost, sempre baix, n'hi ha que ficar que està l'operació exenta a través de l'article 23.IVA. Això fiqueu-ho sempre, quan no repercutiu l'IVA. Després, la base imponible del 25, n'hi ha que portar un llibre de registre i així, igual que hem fet en el tema este, vaig a deixar de compartir, igual que hem fet en el tema de societats, veieu ara l'Excel? He fet l'IVA, un exemple. Mireu, ingressos quotes, porta IVA? No. Ingressos publicitat, porta IVA? Sí. El 21%, ho veieu? Loteria, porta IVA? No. El bar, porta IVA? Sí. El 10, l'únic que va el 10. Ingressos de roba, porta IVA? Sí. El merchandising, porta IVA? Sí. I les subvencions porten IVA? No. Ho veieu? Així està tot l'IVA que jo he venut. Total base de IVA 38. IVA venut 1.900. Veieu? Ara m'aniria als gastos. Gastos. Els ingressos de quotes, suporta IVA? No. La publicitat, que havia dit 4.000, suporta IVA? Sí. Jo compro IVA, deixa impressió, gastos d'elaboració de llibret o el que siga. Les loteries, porta IVA? No. Això s'ha colat. El bar porta IVA? Sí. La compra de la roba porta IVA? Sí. Això no són ingressos, són les compres. El merchandising porta IVA? Sí. Total IVA que jo he comprat en base de 7.000 i total IVA que jo he comprat de 9.000. Com ho trac? Com hauríem de fer-ho? Quin és l'IVA deduïble de tot este? Si jo facture 1.900, realment, si jo he venut 1.975 d'IVA, realment me puc deduir 1.900 d'IVA? No. Perquè ara he de diferenciar, igual que abans, que hi ha coses que duen IVA i coses que no duen IVA. Total IVA, 11.500.
D'ací, de les sumes d'IVA. Total no IVA, 38.000. Ho veieu? Entonces, quina és la prorrata? La divisió entre 11 i 38, el 30%. Què vol dir això? Que del total que jo he suportat d'IVA, dels 1.900, així és que com estava sumat antes, m'he dit 1.900, però són 1.975. Del total que jo he suportat d'IVA, solament el 30% és deduïble, 573. Encara que parega que jo he venut 1.975 i he comprat 1.911, no hauria de pagar IVA, doncs mireu que sí que he de pagar 1.400 euros d'IVA perquè aquests 1.900 no són 100% deduïbles. És la part proporcional de la suma entre el que du IVA i el que no du IVA. Ho veieu? Sí. És a dir, que dels 1.900, 573 serien el suportat i els 1.300 serien més gasto de l'associació. Quin gasto és este? Gasto comú. Des de l'import de detall seria gasto comú, així. Doncs jo ara, si voleu, el poquet, portem ara una horeta i quart o per ahir, si voleu, podem ja entrar en coses particulars, comentem, preguntes, perquè per una vesprada de dissabte, amb la calor que fa, jo crec que el tostó ja està bé, no? Jo sí que tenia un dubte, igual també per a totes les colles. Nosaltres a Moixeranga Barcelona tenim un compte obert com a associació i el banc ens cobra una comissió de manteniment. Algú té compte en algun banc que no cobren això o és sempre a totes les associacions es cobren tots els bancs? Normalment cobren sempre. Per curiositat, sí, no? Caixa Popular crec que no ens cobra, crec. Però la Caixa Popular no arriba allí. No. I aquest gasto quin seria? Són 12 euros trimestrals. Seria gasto comú. Correcte, molt bé. Tu tindràs certificat d'aprovació del curs. Bé, he aconseguit transmetre-vos un poquet l'estructura de les associacions, les parcialment exemptes, els ingressos, els gastos i un poquet com estructurar el que és activitat i el que no és activitat. En això me conforme. Agustí, puc fer-te una pregunta? Sí, clar. Jo volia fer-te una pregunta a veure el pecat que estem fent, lo gros que és o no. T'explique. Per exemple, en el tema de l'IVA, com tu has dit que ni les subvencions ni les cotes en principi no porten IVA i les actuacions que fem a carrer tampoc, realment serà difícil que en la realitat alguna colla hagi cobrat un IVA. Entonces, encara que estem exentes, tampoc l'hem cobrat i realment potser estem per alguna coseta obligats, però realment IVA no ens estem quedant de ningú. És correcte? El que tu estàs dient és lo normal, el que he dit jo. Efectivament. Lo normal de la majoria de subvencions, cobre quotes i faig activitats que estan exemptes d'IVA. No m'estic quedant IVA de ningú i realment estic fent un pecat a lo millor per 2 mocaurets, però realment per vendre 2 mocaurets, però realment IVA, substància no me n'estic quedant. Correcte. Ahí el que sí que tenim que tenir en compte és que quan comprem coses no vulguem deduir-nos si s'IVA que hem comprat. No, per supost. I ara la meva pregunta és, en el tema de renta, que ja no és el tema de l'IVA, sí que tenim que declarar algunes cosetes, però realment ahir benefici en tindrem també ben poquet. Correcte, però és que una cosa és que no tinguem benefici i l'altra és que tinguem obligació de presentar. Claro, ahí vas jo. Entonces estem fent un pecat de no fer la declaració, però realment substància de quedar-nos... Com està avui, més o menys, l'administració a nivell d'inspeccions en les associacions culturals? Mira, si no n'hi ha ningú volumen gran, si és molt xicotet, si són activitats que al final anem a quedar-nos a zero, no crec que vagin a entrar. Jo sí que m'he vist en inspecció i en comprovació, les dues coses. Però, clar, són associacions en volumen important i prou activitat econòmica.
si hi ha drets d'imatge, si hi ha activitats mercantils, no sé, de publicitat i de coses. Entonces, ahí sí que m'he vist. En aquests casos m'he vist. Després, en este sistema que vos he ensenyat, és bàsicament el que jo, conforme després jo m'ho traslade així i ho treballe. I quan ho he presentat a la inspecció, si no ho hago coherent, no solen entrar a vassallar si veuen que més o menys està correctament. Ara no pots anar allí i si són tots sopars i dinars, diners que entren i ixen i no va a ningú puesto. Entonces ahí sí que... Però bueno, si al final tenim l'obligació de presentar l'import de detalls i tampoc és res important, no crec que l'administració a hores d'ara estigui clavant-se molt en això. Molt bé. Gràcies. Més dubtes? Sí, Agustí, perdó. No, parla, Miquel. Gràcies. Anava a fer una pregunta semblant a la que ha fet l'anterior company. Aleshores, per lo que jo entenc, crec que totes les colles haurien de presentar l'impost de societats, des de luego, i probablement el tema de l'IVA també, per quantitats minúscules, el tema de l'IVA i tal, però tots en el CAU tenim una barra, tots hem fet alguna publicitat, tots venguen merchandatge, etc. Aleshores, m'agradaria, una curiositat malsana que tinc, és saber quin percentatge de muixerangues federades presenta impost de societats i si la recomanació de la federació és presentar impost de societats i l'IVA, és a dir, mantindre un tema legal. O a lo millor com s'està gravant m'has de dir que sí, ja. Hauria de fer un poquet d'apagar la gravació i ja està, clar, evidentment. Mira, anem a veure. No sé les colles que presenten o no presenten. No ho sé, ni des de la federació demanem ni fiscalitzem, no ho sé. No tinc ni idea. A veure, lo correcte, si tu me tens que preguntar a mi, lo correcte, te tinc que dir que s'ha de presentar. S'ha de presentar IVA i s'ha de presentar societats en quan tinguem activitat econòmica i en quan fem activitats que estem repercutint IVA, merchandising, publicitat i demés. L'obligació és presentar-ho, perquè si jo te dic a tu que no ho presentes i després vinguera qualsevol tema, diré, que tu aconsellares no presentar-ho. El correcte és presentar-ho. Ara, jo te dic que si les quantitats no són insignificants i que no està clavant-se molt l'administració si ha presentat societats o no. En l'IVA, ojo en l'IVA, que l'IVA ja és un tema més delicat i si alguna operació que nosaltres pensem que no és molt important, però ja n'hi ha 3-4 sets, un volum de 3.000 euros, que tampoc és molt, ho va identificar, que ha fet aquesta operació nosaltres no l'hem feta, no l'hem declarada. En l'IVA n'hi ha societat, però és que al final jo he fet 1.000 euros i m'he gastat 1.000 euros. I no estem parlant de ninguna quantitat excessivament gran en la facturació ni en el volum de l'associació. Ara, el correcte és presentar tant societats com IVA. Si tenim obligació d'IVA, presentar IVA, i si, evidentment, és que, mira, en loteries que facis ja estàs obligat 1.000 euros. En qualsevol ingrés que tingués de qualsevol actuació ja estaries obligat a presentar. Perfecte, Agustí. Moltes gràcies. I una altra pregunta. Si rebem una subvenció de promoció del València i anem a utilitzar-la per editar un llibre, editem un llibre, jo mai ho he fet. Sé que n'hi ha companys i companyes que sí que ho han fet. El llibre, si porta ISBN, porta un preu. Tot i que ho vulguis regalar, si vols ISBN, porta un preu. Aleshores, això sí que seria repercutir IVA, seria tot, no? Sí, però encara que estiga dins de l'associació, he dit, si nosaltres fem l'actuació no du IVA, però ojo que si entreguem productes, sí, llibre, CDs, clar, ahí tindríem la separació. Fer el llibre a mi me costa uns diners, gasto en societats, i si IVA me'l podria deduir a compensar en l'IVA que vaig a vendre de llibres i en l'ingrés dels ingressos que vaig obtenir del llibre. És dir, gasto en societats per la feta del llibre compensables en l'ingrés del llibre. I en IVA me deduís que l'IVA que m'ha costat fent el llibre paga aquest IVA, però tindré que repercutir aquest IVA i faré la declaració de l'IVA. M'explique? Sí, crec que sí. És dir, crec que sí. Per una banda, compra el llibre. Què me costa de fer el llibre? 4.000 euros, gasto en societats, directe. Quants ingressos obtens de la venda del llibre? 5.000? Hauré tret 1.000 euros de benefici. 5.000 que he venut, 4.000 que m'he gastat. I aquests 1.000 euros tributaran el 25% de les societats. Correcte? Vale. Ara anem a l'IVA, que és l'altre apartat que tenim.
l'últim que hem vist. Jo he fet el llibre. El llibre m'ha costat 1.000 euros. El 21 he suportat 210 euros d'IVA. I he venut en 2.000. Per tant, he venut 420 euros d'IVA. 420 menys 210 que he pagat, 210 que tindré que ingressar. Correcte? Ja. Vale. Però si el llibre no se ven, si el llibre lo que fa és regalar-se, lo millor és que no portéis ese ven i ja està. És que ahí entrem encara més en l'IVA. Perquè com no és un detall xicotet, seria, encara que tu no el cobres, estaries autorrepercutint realment, tindries que ingressar aquest IVA. L'IVA que només que se pot quedar exento, diu la llei, que són aquests xicotets mostraris que se donen. Aquests xicotetes cosetes que donen de mostrari, això estaria exento d'IVA. Però el que tu m'estàs dient no. I la subvenció, en aquest cas, si utilitzem la subvenció per fer aquest llibre, la subvenció sí que estaria declarada, no? O sigui, que no estaria exempta. És que, clar, és la subvenció possiblement que vaig a una activitat econòmica. Clar. Entonces, si esa subvenció sí que tindrien que declarar-la com a ingrés. Efectivament, vale. Vale, perfecte, Agustí. Quan tinc algun problema ja te cridaré i me ho fas. Avui és gratuït, però després serà... No, perfecte, Agustí, eres un crack, moltes gràcies. Després ja no serà exento d'IVA, eh? Després no estarà exento d'IVA, no? Agustí Meneda Anar, moltíssimes gràcies. Adéu a tots. Adéu. Adéu. Alguna pregunta més? No sé com anem de temps, perquè algú ha preguntat pel tema de la factura electrònica en el FACE, el tema de l'actuació a l'IBC, però no sé si això ho deixaríem per a més avant, per si és molt llarg, no tinc ni idea. Oh yeah, Enric. A veure, fer la factura és fer una factura tal qual. A mi, el programa que jo tinc m'ho fa en seguida, jo no ho faig per el FACE. El FACE és un engorro tremendo, el programa IXE. Jo no sé, no el tinc configurat perquè el meu programa de l'assessoria creem i fem les factures. Quantes factures són? Moltes, 20, 19. 19. Ara és que tindria que donar 19 empreses en tots els datos fiscals de cada una i enviar-ho. Seria un... Enric. Però al final és fer la factura que se comprimís en un fitxero, se conforma en un fitxero, n'hi ha que tindre firma electrònica, tots tenim la firma electrònica. Si algú no té firma electrònica, jo les puc fer des d'ací del despatx, puc fer el certificat i fer firmes. La firma electrònica és precís per entrar al FACE, se crea el fitxero i s'envia el fitxero a la facturació electrònica. Ells ens donaran a nosaltres, crec, no sé si venia el còdic, Enric, ahir d'on tenim que fer. Hi ha un còdic d'administració que tindrem que demanar-lo perquè hi ha que ficar aquest còdic d'administració. Sí, això no ho tenim encara, no ens ho han passat. Entonces, jo puc fer-ho, però clar, tindria que fer 20 altes de les empreses i cada un me tindria que donar tots els datos fiscals de tots. I després tindria que tenir totes les firmes. El que no sé si jo podria fer el fitxero, convertir-lo o enviar-vos-lo i vosaltres presentar-ho. Agustí, Vicent diu que el còdic és senzill. Vicent diu que no és molt difícil. Jo ja t'he dit que la plataforma, el programeta del FACE, jo no el toque, perquè jo fico directament en el programa i a mi m'ho fa en mil·lèsimes de segon. Li dono enviar i mateix m'ho genero enviar. Vicent del CMC diu que sí que l'hem utilitzat per al tema de la Diputació, diu que firma de qualsevol membre. Jo crec que hi ha que firmar la federació, l'associació. I l'únic lío és el tema del còdic, però no és massa complicat. Doncs, Vicent, si ho coneix, segur que... En la Jove, nosaltres en la Jove hem facturat prou amb el FACE, a Diputació i Ajuntament. És de veres que el programa és molt engorrós, perquè a banda està en el llenguatge de programació Java o no sé què, que és un rotllo patatero. Però el propi Ajuntament ens va donar un PDF, un manualet, una mena de tutorial que està prou desglossat, que m'imagino que us sol donar. Jo això ho tinc, que si voleu t'ho puc enviar o el que siga.
Correcte. Lo difícil és configurar-ho. Tot això, una vegada està configurat, és crear el fitxer i enviar-ho. Això és senzill, eh? Sí, el código y el concepte és el que n'hi ha que tal, però és cert que és molt engorro. Si t'equivoques has de fer una modificació de la factura, tal, però bueno, no ho sé, que el PDF sí se'l tinc jo per ahí, que si vos te ho passe, Agustí, i ho circules, el que vulguis. Vale, doncs ho passeu a mi i jo ho envio tot a Elba perquè vos envie el de l'utilitat pública, vosaltres l'utilitat pública, no? Vos envie el programeta d'Excel i vos envie també el del FACE. Sí, que se du, Vicent, se du un control de tot. Sí, se veu ahí tot el pagament, la situació que està. I és molt més ràpid el pago. Avui quasi tot el que passa a l'administració, com a associació, hem d'enviar telemàticament. Agustí, una pregunteta. Has dit que la firma digital ha de ser de la Muixeranga, de la colla? No pot ser, per exemple, jo que tinc firma digital com a presidenta? Perquè jo no firme en el meu... Vicent de la Muixeranga del XMSI diu que sí. Que sí que se pot fer, veritat? Miquel de la Chove diu que sí, també. D'acord, jo si estic fent així, jo la meva firma sí que sempre la poso, la de la Muixeranga no entenc. Així en la de Barcelona també gastem una firma personal i també no ens ha donat problemes. Sí, clar. D'acord. No, però és una assignatura personal d'alguna persona reconeguda per l'últim acte de l'assemblea, o sigui, que sigui l'estructura, secretari o presidenta. De tota manera, heu de fer-se firmes perquè qualsevol tema de subvenció sí que l'ha de canviar després l'associació. O si teniu que fer la utilitat pública, té que firmar en representació de... I entreu a l'expedient de l'associació. Jo, per exemple, la subvenció que demanem així en el Xinet, la firma ho fem tot online i la firma és la meva, la de la presidenta, i no hi ha cap problema. Però si passa alguna cosa de Generalitat, la carpeta ciutadana té que ser la de l'associació. Molt bé, gràcies. Tenim algun altre tema? Pregunta, qüestió, dubte? Jo crec que els gustos ens ha sortat a tots un poquet, però bueno, crec que... Has matxacat. Quan toques aquests temes sempre t'assustes. A mi me passa, quan vaig a aquests temes, quan t'ixes d'allí i s'has assustat, dic, mare meva... Però bueno, jo crec que tots sabien que més o menys anaven per ahí els tirs. No sé si tenim alguna altra qüestió o se ho puc deixar així ja. Una cosa, pel que fa a la firma de l'associació, i no la personal que tenim de la firma electrònica, sinó de l'associació, sí que cal demanar-la perquè qualsevol modificació d'estatuts que fem o el que siga s'ha d'enviar telemàticament a la conselleria. Aleshores, una firma personal no serveix. Nosaltres estem en aquesta tessitura i estem pendents encara de fer-la. Una cosa és un tràmit al propi Ajuntament que sí que ho han fet en la nostra firma individual perquè es coneixen, però no de cara a l'administració com la Generalitat Valenciana. Ahí sí que cal que tinguem la firma com a associació en el CIF de l'associació. I clar, firma la presidenta. Al igual que passa en el banc, la firma ha de ser mancomunada per a poder fer qualsevol tipus de transferència. Perquè també sí que va lligat a la comptabilitat, de vegades sí que per a comprar alguna cosa hem tingut que fer una transferència, no la podíem fer perquè no teníem la firma mancomunada, diguem, a nivell bancari digital, des de casa, poder fer-ho el tresorer i la presidenta o el secretari i la presidenta, i pagava una persona física fer la transferència i després la Muixeranga li tenia que fer la transferència a aquesta persona. Hi havia una certa irregularitat ahir a l'hora de fer aquest pagament, però treballar en Xina a partir de que ho vam fer de l'altra manera, aquest problema ja la llevaré damunt. Nosaltres tenim, des de la federació, tenim la firma del president, des de la federació, però el representant del president, que és Enric, i qualsevol tema de les modificacions, qualsevol certificat, qualsevol tema que firmem de l'Institut Valencià de Cultura, va néixer a firmar. I la carpeta ciutadana entres dins de la federació. Crec que això tens que fer per la fàbrica de moneda i timbre, no? Se poden fer, és el que jo he dit, si algú la necessita urgent, jo així la puc certificar, però el Col·legi d'Economistes puc fer la firma. Però sí, se pot fer la Fàbrica Nacional de Moneda i Timbre, se pot fer. Tens que demanar el còdic, se té que demanar un còdic de la Fàbrica Nacional de Moneda i Timbre, el certificat d'associacions, i en els estatuts i la còpia i aquest còdic anar a Hisenda que t'identifiquen i ja pots descarregar-lo.
Però que és que hi ha un pagament i te demanen una targeta per això. Que hi ha un pagament. Sí, les d'entitats jurídiques i això se paguen, sí. I te demanen una targeta que l'associació no la té, tens que pagar-ho tu físicament, com a persona física. La què? N'hi ha, quan vas a la Fàbrica Nacional de Moneda i Timbre, hi ha una moment que descarregar, tens que pagar, tens que ficar una targeta bancària. I com l'associació no té targeta bancària, doncs tens que ficar la teua, com a persona física. Correcte. La de Generalitat, per que diu Vicent, la de Generalitat no se pot fer per associacions ni empreses, solament per particulars. Sí, perquè nosaltres tinguem aquest problema, per això dic que he vist que en un lloc, perquè jo treballo en un institut, en la part de l'administració, però el director de l'institut té la firma i la firma quan canvien de director la té que sol·licitar cada vegada aportant tota la documentació a la Fàbrica Nacional de Moneda i Timbre. I és quan se descarrega altra volta per a ficar-ho en el navegador la firma digital. Ara se poden fer de diverses maneres. Sí, ara va preguntar-vos això, els que teniu la signatura de l'associació, això ho teniu en USB o si ho instal·leu i això... Instal·lat lo guardes en fitxero i tu instal·les en l'ordenador que vulguis. Bueno, jo ja me despedisc. Agustí, Enric, moltes gràcies per tot. Ha estat superinteressant, de veritat. T'has explicat molt clarament. Moltes gràcies. Vinga, que vaig molt bé. Gràcies. Adéu. Adéu, Vicent. Pues, si vos pareix, fem una pausa i continuem. No, ja, a lo millor una vegada, ara el que podeu és indagar un poquet, si voleu, en el tema d'utilitat pública, i més endavant, si ja n'hi hagueren, perquè una de les cites posteriors de la federació seria declarar la utilitat pública. I una vegada estigui la declaració d'utilitat pública sí que podem veure més en profunditat tot el que ens hem deixat ahir, que queden, hem quedat a les 75 i ne quedaven hasta les 165 de diapositives. Entonces ahí anem un toc. Però a l'engròs de lo que treballem nosaltres com a associacions, jo crec que pràcticament ho hem tractat tot. Sí que caldria millor després és quan tinguem ja la firma digital per part del president o del president, ja com se podrien enviar els diferents models d'Hisenda per la seu electrònica. Aneu proposant-ho o si l'IVA s'ha de fer semestralment, quan s'ha de fer i en quines dates. Si se fa una IRPF, si és cada 3 mesos, s'ha de ficar en els... Que ho apunti Enric i com voleu fer més xorrades formatives, com ara ja fer la primera part teòrica, la segona part podríem anar al tema pràctic, amb veure... Ahí, la certificació. Exacte. Trimestres i l'import de detalls. De fet, hem de començar a preparar ja la formació de l'últim semestre de l'any, que cobriria de setembre a desembre. Un dels cursos, si voleu, podria ser això, una espècie de continuació del que fem avui. Com elaborar els comptes d'estos anuals, les memòries per a la utilitat pública, si estaven ja interessats. I, Agustí, recorda enviar-nos l'Excel, el model i després ja ens adaptem cada moixaranga al nostre entorn. Ho passaré a Elba i Elba que vos ho distribuís a tots els que heu apuntat. D'acord. No sé si havíeu comentat també que m'he entrat un poc tard. Mos podries enviar també el PowerPoint que has anat ensenyant? Sí, clar. Vale. Està ahí superben resumit. S'enviarà tot. Gràcies. No hi ha res més. Moltes gràcies a totes i a tots per estar així una vesprada d'estiu, quasi d'estiu ja. Podem estar en la platja, en la piscina, i de qual cosa denota que hi ha interès per aquests temes, que us interessa. I això, vos emplace a la pròxima jornada de formació, que serà el dia 18 o el dia 19 de juny. I no res, moltes gràcies a totes i a tots. Vinga, fins ara. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Agustí. Vosaltres, sou uns valents per aguantar-me. Moltes gràcies. Gràcies. Adéu. Gràcies.